Els ulls també tenen pell. La més nociva per l'ull és la llum ultraviolada. Pot provocar una cataracta, pot provocar una inflamació de la còrnia. A la zona de la retina central, que és per on hi veiem, també la pot danyar. És un dany que després no té marxa enrere. Els ulls te'ls has de protegir igual que et protegeixes la pell. Llavors, una manera per filtrar aquesta llum són les categories que tenen les ulleres. Pràcticament no filtren res, serien els vidres blancs. I això filtra del 95 al 97, 98%. Està prohibida per conduir. Si la ullera filtrés el 100% de la llum, doncs no ens hi veuríem, perquè no entraria res de llum. Si estàs fent ciclisme de carretera i portes una ullera polaritzada, la taca d'oli no la veuràs. David, m'haig de comprar unes ulleres de sol per aquest estiu perquè em vull protegir bé els ulls, però és que n'hi ha tantes, de tants colors, de tants filtres, que si clares, que si fosques, que si fotocromàtiques, que si polaritzades. Treu-me una mica de dubtes i guia'm. Vale, doncs ara en parlarem una mica, perquè sí que és veritat que hi ha molts tipus i moltes opcions, i mirarem quina és la més adequada per les teves necessitats i així poder triar el millor. Val, doncs ara estem a l'estiu, estarem més exposats a l'aire lliure, ens anem a la platja, ens anem a la piscina i entenc que ens hem de protegir bé els ulls. Sí. Explica'm per què ens hem de protegir bé els ulls. Doncs els ulls te'ls has de protegir igual que et protegeixes la pell. Quan vas a la platja, per exemple, i prens el sol, sempre et poses una crema protectora i ja ni ho penses, és algo natural. No. Doncs amb els ulls hauria de ser igual. Vale? Als ulls també li arriba tota la llum, igual que li arriba a la pell del cos, doncs arriba tota la llum i aquesta llum pot provocar efectes secundaris que poden ser nocius en alguns casos, depèn de la llum que arribi. De llum n'hi ha de molts tipus, perquè la llum no només és la que utilitzem per veure, hi ha la llum visible, que és amb la que nosaltres hi veiem, però a part d'aquesta també hi ha la llum, per exemple, ultraviolada i la llum infrarroja. I quina és la que ens afecta realment així? La més nociva per l'ull és la llum ultraviolada, que és la llum del baix espectre, la que té la longitud d'ona més baixa. I aquesta llum pot provocar molts efectes nocius, danys, per dir-ho així, a les superfícies oculars, tant internes com externes. A veure, explica'm quins danys, perquè això ho hem de saber, és important. A nivell de còrnia, com que l'ultraviolat pot ressecar més l'ull, pot provocar una mica de queratitis, que és una inflamació de la còrnia, i pot arribar a provocar inclús una mica de cremada o una mica d'alteració de la zona de la còrnia que pot provocar molta molèstia, sensació de sorra... Això ha de fer mal, eh? Ha de fer mal i molesta bastant. Pot arribar inclús a el que es diu una conjuntivitis per exposició. Hi ha gent que a vegades va, a part de l'estiu, hi ha gent que a vegades va a esquiar i amb el reflexe de l'ultraviolat a la neu els acaben amb una conjuntivitis per exposició a l'ultraviolat. I això a llarg temps pot provocar altres patologies més greus? Pot tenir afectacions a nivell de la còrnia. També pot tenir afectacions, per exemple, a nivell de cristal·lí, que és una lent que hi ha dins de l'ull, és la lent que et serveix per enfocar fins que ja tenim una edat, i en el cristal·lí pot provocar, si tens molta exposició a l'ultraviolat, pot provocar o tenir més facilitat perquè provoqués una cataracta. Cataractes, això em sona persona gran, però clar, veig que si no ens protegim bé pots desenvolupar més fàcilment. Sona persona gran, però podem ajudar-ho o no ajudar-ho, tenint una bona alimentació, tenint una bona protecció, sempre podem fer que vagi tot una mica més a poc a poc. Llavors, ara pregunto... I després també pot afectar, a nivell de la retina, a la part més interna de l'ull. La retina és la part de l'ull que capta la llum i transforma la llum en impuls nerviós per enviar-ho cap al cervell perquè hi puguem veure. Doncs a la zona de la retina central, que és per on hi veiem, que es diu màcula, la zona macular, si li arriba molta exposició d'ultraviolat, també la pot danyar. I aquí sí que és un dany que després no té marxa enrere. Llavors, és molt important una bona protecció, tant de joves, perquè la pell té memòria. Llavors, si tu fas molt abús quan ets jove i no et protegeixes bé, a mesura que van passant els anys, això pot acabar afectant. Llavors, sabent això, i havent-hi tantes ulleres, que ara en trobem a tot arreu, ara en trobem als basars xinesos, en trobem compres per internet, ulleres barates, com sabem que una ullera ens protegeix realment bé els ulls? Totes les ulleres de sol haurien de portar o haurien d'indicar a nivell, per l'òptica, per l'optometrista, haurien d'indicar quina és la protecció que té.
vale? A nivell, sobretot, de la longitud d'ona, dels nanòmetres. Això hauria de quedar acotat. Això a l'usuari no se li explica, no se li dona, però sí que si vas a un centre on són especialistes, si vas a una òptica com Déu mana, això ho tenen més que controlat. A part, també ha de passar els controls dels certificats europeus. Si hi ha la típica CE, això vol dir que... I això ho trobem en la vareta, no? Això ha d'estar a la vareta, sí. Val. Això ha d'estar a la vareta. I això et dona una seguretat que aquella ullera té una bona protecció a l'ultraviolat i que la pots portar encara que hi hagi molt de sol i no et danya. Llavors, això que et comentava abans, no? Veig que n'hi ha de molts colors o que el vidre és més fosc, més clar. Em pots explicar què és això? Aquí ja entraríem, ja no a l'ultraviolat, sinó que entraríem amb la part visible de la llum, d'aspecte visible. Sí que és veritat que l'ull té una protecció natural enfront a la sensació que em molesta la llum, que és la melanina que té l'iris, però a part d'això hi ha gent que en té més, que en té menys, i hi ha gent que té més sensibilitat a la llum. Llavors, una manera per filtrar aquesta llum, perquè no ens molesti tant, són les categories que tenen les ulleres. Hem de tenir en compte això no sabia, veus que tenien categories? Sí. I a més estan posades a les varetes. Normalment, totes les ulleres de sol porten de quina categoria són. Llavors, els que no tenen categoria, que és categoria 0, és a dir, que no filtren la llum, filtren de 0 a 20%, és a dir, pràcticament no filtren res, serien els vidres blancs. Aquest vidre no és indicat. Com els vidres blancs que... Bueno, clar, però no protegeix. Tu pots portar un vidre blanc transparent. Simplement seria estètic, no? Potser? Sí. Tu pots portar un vidre blanc transparent, com el que porto jo, però que porti un filtre, llavors filtra la llum. Però pot ser un vidre blanc que no porti cap mena de tractament i llavors no filtra res. Aquest seria categoria 0. Llavors la categoria 1 és un vidre que filtra fins a un 50% de la llum, que és un vidre bastant claret, que és el típic vidre... Aquí tenim algun exemple? Sí, mira, això és una categoria 1. Això és ullera de Tardeo, no? És l'ullera de Tardeo, ulleres de colors, modernets, una mica vintage... Sí. A veure, molt bé. Que es porten una mica quan ja ha baixat una mica el sol i això, filtren fins a un 50% de la llum. Llavors passaríem a la categoria 2, que ja seria aquesta d'aquí. Sí. Aquesta ja és una ullera que filtra fins a un 80%. És una mica més fosqueta, no? Una mica més fosca i és degradada. Aquí la part de dalt és més fosqueta, la part de baix és una mica menys. I aquesta categoria 2, això, filtra fins a un 80%, ja és una ullera que et dona una mica més de protecció i per la gent que li molesta més la llum va millor. Després la següent categoria seria la categoria 3, que és la que porta normalment la gent quan porta les ulleres de sol, que és la més habitual. I és aquesta d'aquí? És aquesta d'aquí. És la que filtra fins del 80 al 90%. Seria aquesta d'aquí, que és una ullera més fosca. Aquesta ja es veu més fosqueta, sí. Que és una ullera això ja per si no t'agrada que se't vegin els ulls, no? Que hi ha gent a vegades que prefereix que no se li vegin els ulls quan porta ulleres. Tenen diferents colors, una mica segons a tu et trobis més còmode, el blau, el verd, el gris, el marró, hi ha diferents opcions. Cada fabricant això també fa una mica la seva. I després l'última categoria, que seria la categoria 4, és la categoria bàsicament per quan fas esports d'alta muntanya. Que això filtra del 95 al 97, 98%, que seria aquest estil, que inclús aquesta porta proteccions als laterals, perquè no tens la llum. Aquí sí que no hi passa... Sí, pensa que sí. I veig que poses nou, deu ser per si vas a la neu, no? També, alta muntanya. Pensa que sí... Ara això, clar, només és més aviat per esports així d'alta muntanya. Sí, sobretot alta muntanya. Però així no es recomana, la categoria 4 no es recomana... Per exemple, per conduir. Per conduir. Està prohibida per conduir. Pensa que si nosaltres la ullera filtrés el 100% de la llum, doncs no ens hi veuríem, perquè no entraria res de llum. Llavors, si ens filtra 97, ens deixa passar només un 3%. Llavors filtra molt. No és molt segur anar amb aquest tipus d'ulleres. Per conduir, clar. Llavors tinc una altra pregunta que també se sent bastant i jo crec que també traurem de dubtes a algú. Ulleres polaritzades. Què vol dir exactament ulleres polaritzades? Tècnicament, posant-nos científics, la ullera polaritzada és aquell tipus de vidre que només ens deixa passar la llum que vibra en una determinada direcció. I la que vibra perpendicularment a ella no pot entrar. Això seria a nivell tècnic, a nivell de la pràctica. Ara així, per la gent, per llenguatge més planer... Ens treu molt els reflexes. Ens treu els reflexes. Sí, el bàsic és que ens treu molt els reflexes, ens dona més qualitat visual perquè ens arriba menys llum però de més qualitat i això ens dona més comoditat.
Val? Val. És un tipus d'ullera que està molt, molt recomanada, sobretot en esports aquàtics. Val, perquè entenc que l'aigua reflexa... L'aigua provoca molts reflexa reflexes. Sí, senyora. Mhm. I inclús és la típica ullera que et permet veure si l'aigua està més o menys bé a bastanta profunditat, et permet veure bastant a dins de l'aigua. Val. És un tipus de vidre que, ja et dic, sobretot per esports aquàtics va molt bé. Val. Però, per contra, té Sí, hi ha moments... contres, eh? Sí, té moments en què jo, per exemple, no la recomanaria. Per exemple, per ciclisme pot anar molt bé, però si estàs fent ciclisme de carretera i hi ha una taca d'oli al terra i portes una ullera polaritzada, doncs la taca d'oli no la veuràs. Val, així Amb és la una mica qual, si perillós. vas amb la bicicleta per la taca d'oli, pots fer Així, una si bona fas ciclisme, patinada. potser anar amb ulleres que no siguin polaritzades. O... Depèn del terreny, però Depèn del és terreny. interessant. És com si vas Val. esquiant, hi ha una placa de gel, però si hi ha una placa de gel, amb l'ullera polaritzada tampoc la veuràs, perquè el treu molts reflexes, però també et treu el que puguis veure la taca d'oli o la placa de gel. Val. I llavors, doncs, són moments en què, si no ho veus, pot ser més perillós i, Sí. i pots tenir problemes. Llavors, Val. està molt bé, sobretot enfocat a l'aigua i enfocat al dia a dia també normal, però has de tenir en compte que hi ha aquests Depenent del petits... context, sí. Depenent de... Inclús hi ha gent que a vegades comenta ostres, el cotxe, quan miro el navegador, miro coses, Sí. a vegades se'm desapareixen o no veig bé el... I és també perquè els números a vegades poden estar polaritzats en diferents Ostres, direccions doncs mira, i això amb també l'ullera va bé saber-ho. s'acaba de veure. Val. I llavors també veig les ulleres, aquestes que s'enfosqueixen, o sigui que són clares i que surts a fora i després s'enfosqueixen. Sí. Aquestes són ulleres fotocromàtiques. Val. Les ulleres fotocromàtiques funcionen, s'activen, vaja, per l'ultraviolat. Vale? Llavors, va molt bé perquè quan tu surts a fora i hi ha molt ultraviolat es queden molt fosques, però hem de tenir en compte que a vegades que hi hagi ultraviolat no vol dir que faci sol. Vale? Quan hi ha molt sol, naturalment, hi ha ultraviolat, però a vegades tu pots tenir un dia molt ennuvolat, molt gris, que aquell dia no portaries ulleres de sol, però hi ha molt ultraviolat a l'ambient i llavors l'ullera també es fa fosca i tot i que el dia està molt gris, tu vas amb ulleres fosques pel carrer. Llavors, és una mica el hàndicap que té. Vale? També és veritat que aquest tipus d'ulleres fotocromàtiques, depèn del fabricant, havien donat problemes amb altes temperatures. Quan la temperatura arribava cap a 40 graus, aquests estius que són de molta, molta calor, a vegades no s'activaven. Vale? La temperatura li jugava aquí una mala passada a la ullera i a vegades gent que tenia fotocromàtiques. S'ha de sospesar, sí. Bueno, s'ha de mirar i s'ha de valorar i s'ha de tenir clar que encara que la temperatura sigui molt alta, funcionaran. Això el fabricant ho ha d'indicar i ho ha de dir. Val. Llavors, una última pregunta també que tenia així. Des de quina edat ens hauríem de protegir els ulls? Perquè com que abans has dit que també els ulls tenen memòria i que... La pell té memòria, sí. Llavors, els ulls també tenen pell. Hi ha pell interna, com és Exacte. la de la retina, hi ha pell externa, com és la còrnia, com és la conjuntiva, l'esclera, però clar, també té memòria. Llavors, si la pell té memòria la normal, els ulls també. Si tu els vas castigant, doncs clar, a la llarga també rebran. Llavors, és important protegir-los ja des de ben petits. Des de ben petits. Sí, que moltes vegades als nens se'ls diu ullera de sol no li cal al nen, perquè... Sí, a vegades al nen li costa, potser, no portar-la i això, però potser a vegades si ho porten també els pares, no?, que funcionen així com a efecte exemple i efecte mirall. Sí. Amb els nens, sobretot, és que el pare incentivi una mica l'ús. Sí, sí. Si el pare motiva, sempre ajuda. Sí, no, i tant. Motiva, I tant. Doncs bé, saber però que és recomanable, important. és recomanable. Val. Vale? I el que també dèiem ara fa un moment, no només portar-les a vegades les ulleres de sol en dies que hi hagi molt sol. Hi ha dies que, per exemple, pots estar a alta muntanya i estar una mica ennuvolat i també hi ha molt ultraviolat i llavors, a vegades t'has de protegir. És a dir, o sigui, faci sol, faci núvol, plogui, sempre és important protegir-se bé els ulls, sigui estiu i sigui hivern, perquè, esclar, a vegades parlem de les ulleres de sol més quan arriba l'estiu, no? Però durant l'hivern també hi és, i és recomanable també protegir-se els ulls durant tot l'any. Sí, depèn de l'activitat que facis. Està clar que si treballes en una oficina no tens tanta necessitat. Evidentment, sí. Si estàs a l'aire lliure en tens més, però sí, és una eina molt útil i que s'ha d'utilitzar. Val, doncs sabent això, ara digue'm 3 consells o els que siguin per comprar-me jo unes ulleres de sol o qualsevol persona que s'hagi de comprar unes ulleres de sol i protegir-se bé els ulls aquest estiu. Bueno, Què ens bàsicament, diries? jo el consell és una mica depèn de per lo que la persona el vulgui. Si és per fer esport, o és per passejar, o és per anar a la platja, o és per activitats aquàtiques, una mica per segons què. Llavors, segons l'activitat que facis, miraríem quina categoria seria la més adequada per al teu ús i també mirarem si cal que sigui polaritzada, que no sigui polaritzada,
i el color al cap i a la fi és una mica comoditat de cada un. Val? Llavors, jo, més que donar-te consells de la millor ullera és aquesta, no hi ha una millor ullera, sinó que hi ha unes necessitats i el que hem de mirar és de cobrir. Depenent de les necessitats de cadascú, Sempre hem d'intentar... recomana una ullera... Sí. I, evidentment, després hi entra la part estètica, però s'ha de saber també... Sí, la part científica o la part... científica. Sempre s'ha d'intentar cobrir les necessitats i que vagis ben protegit. Val. Doncs res, David, jo crec que aquest estiu, si anem a la Costa Brava, ja sabrem com protegir-nos bé dels ulls del sol. I tant. I res, ens veiem en el proper episodi. Perfecte.